I en relació amb els límits, com ja he dit una mica abans, entenem els conflictes amb els iguals, amb les altres criatures, com una oportunitat per aprendre, una oportunitat per parar, escoltar l'altre, poder expressar el que li passa a una mateixa, com em sento, com estic, què necessito, què vull, i poder escoltar l'altre, com està, què necessita, què vol, i mirar com es poden unir els dos desitjos, si un necessita cedir, si l'altre cedeix, si necessiten estar una estona acompanyant-se. Veiem els conflictes com una gran oportunitat d'aprendre a conviure, a escoltar-se, a crear conjuntament, a trobar solucions creatives entre elles i a poder-se respectar una mateixa, poder dir que no, poder escoltar realment el que una vol i poder dir que no, i l'altre acceptar el no, com una oportunitat d'aprenentatge. Per això estem a prop, també, en els conflictes. Podem estar a prop perquè elles mateixes puguin anar adquirint el llenguatge i les eines per ser cada vegada més autònomes en els conflictes i poder-se-les gestionar. A vegades jo ja només necessito estar allà acompanyant amb la meva presència i elles mateixes es poden parlar amb una comunicació d'escolta, d'això m'agrada, això no m'agrada, què podem fer, com estic, i la veritat és que jo també aprenc molt d'acompanyar-les a elles.